tot bé. Bueno, pues acabo de fer el Campionat d'Europa fa unes hores i ara mateix estic aquí a l'hotel amb la roba de competició i tot. I bueno, la veritat que estic molt content d'haver fet aquesta medalla de bronze i bueno, la veritat que la cursa ha anat bé. Ens ha faltat l'última volta, però bueno, hem assolit un bronze en una competició bastant important i difícil. Però bueno, estem contents. La cursa ha anat bé, he sortit bastant ràpid, m'he col·locat bé entre els 10 primers i bueno, he anat fent la cursa i no vaig estar tenint un moment de la cursa que se'n van anar el francès i el Bibic i un altre, i el de Gran Bretanya. No vaig estar atent en aquell moment i vaig haver d'agafar ritme un altre cop i anar a agafar-los. Els vaig atrapar i bueno, vaig anar amb ells fins a l'última volta. Anava superbé, és un cross bastant dur, això sí que és bastant dur perquè hi ha moltes pujades, molts girs i una baixada bastant forta. I bueno, la veritat que he anat molt bé fins a l'última volta, que he pagat, crec, l'esforç d'haver apretat aquells 50 metres que em treien, d'agafar-los un altre cop i anar amb ells de nou. Crec que aquest ha sigut un punt bastant important. I bueno, la veritat que estic molt content. I us ensenyo la medalla de bronze. Aquí la teniu. És la segona, ja tenim dos. I bueno, estic content. El segon campionat d'Europa que faig i agafar un altre cop una medalla no tots ho poden dir. I bueno, estic bastant content. Aquí també teniu per tots aquelles persones que m'han animat des de casa, des del campionat. Tant la medalla com l'esforç d'aquests mesos va per vosaltres.